que t'ho conten de cap a peu què està passant en el Garrofó. Endavant. Ximo, estem a peu de camp perquè hi ha certa preocupació per la disminució de la producció de garrofó valencià. Veritat, Toni? Pues sí. Mira, així en les fetges que estem, imagineu-se que estem així arreplegant garrofó sec, garrofó tendre, que no farà res ja per culpa de que estem en fetges en xiner que ja fa més d'un mes que tenia que haver desaparegut. I per què? Per què passa això? Com es conrea el garrofó? Vale, molt bé, mira. Resulta que el garrofó se planta en març, en maig i juny. Enguany ha hagut una bona collita, però què ha passat? Que ha arribat juliol i agost i no n'ha fet ni una. I en setembre és quan m'emprena tornem una altra vegada a tindre producció i què passa? Que ara arribem a aquestes altures, mireu, que està ple de garrofó, que això ja no va fer res. El que passa que no fa res perquè això ja no val, no? Això ja no ha quallat, però no farà la garrofa. I ara sí tenim pues, el garrofó sec, que és el que jo cull i aguarde pues, d'un any per un altre. I, Toni, per a la gent que ens està veient des de casa, quina diferència hi ha entre el garrofó valencià i la resta de garrofons? Mireu, això és el que hi ha la diferència, mireu-lo. Que el garrofó autòcton valencià ho és pintat de la cella o d'ull de perdiu. D'ull de perdiu. Vol dir que quan ho va comprar el garrofó, té que comprar este tipus de garrofó, que és l'autòcton valencià. No ixe garrofó blanc que no té res que veure a este, que ve de 10.000 quilòmetres, cremant mils i mils de litros de gasolina, contaminant la terra. Comprem garrofó de la terra, perquè, Toni, és imprescindible, no?, per a la paella. Home, una paella sense garrofó, això no té cabuda. No és paella, veritat? No és paella. Pues, Toni, nosaltres este matí hem eixit al carrer per a preguntar a la gent què opina. Si podríem tindre un garrofó, una paella sense garrofó, podríem viure sense garrofó? Dona, yo creo que no podría vivir... Pues no, yo no puedo vivir sin el garrofó, siempre le pongo. El garrofó es lo fundamental. Bueno, no m'agrada molt, però el fique. La menjar sempre i m'agrada. De xicotet mos se la vam fer tragar, carn sense ganes. A mi m'agrada molt el garrofó, sobretot en la paella. Una paella sin garrofón es como si echas una gasa sin aceite. Es un ingrediente muy nuestro y esencial. Si no tengo garrofón, no hago paella. La paella sense garrofó no és paella, claro que no. El garrofón de la paella valenciana, lo que más me gusta. Y tú coges el arroz y te llevas un garrofón y dices, ¡oh, cómo está! Es tradicional. Yo creo que es como una señal de identidad y además tiene un sabor como muy potente, es como una alubia, pero que tiene como mucha presencia, ¿no? Y es muy meloso, muy mantecoso, no sé, creo que es un sabor especial. No lo puedes sustituir por otro tipo de alubia. Lo que me gusta es que equilibra el plato. Fa més bo, la paella. Estem acostumbrats a ficar-lo i així ens va bé. Pero como más a gusto que el arroz. Pero a mí m'agrada el d'ací. Del terreno, sí, sí. Ese que hay de color, que es pintado, es mejor que el blanco. Míralo, este es el garrofón de aquí. Yo no le pongo en ningún sitio más, yo le pongo en la paella. Jo només el cuiner que ahir. Jo no el cuiner en una altra cosa. Si faig arròs en cassola, que és més o menys com la paella, també ne fique un poquet. Pot ser també un arròs amb pollastre. También le puedes poner en un arroz con acelgas, por ejemplo. En algun guisat, en algun bollidet, en alguna cosa d'aixes. Arròs caldoset, se pot posar moltes coses en la verdura. La paella sin garrofó no es paella, es arroz. Arroz quedará, pero garrofón no. El auténtico.